Benvinguts i benvingudes a aquesta nova guia de la calculadora de sostenibilitat agrícola. En aquest vídeo, explicarem com introduir o modificar les tècniques d'estalvi d'aigua implementades als cultius de la vostra explotació. Aquesta informació és essencial per millorar la gestió hídrica i optimitzar el perfil de sostenibilitat. Vegem com fer-ho pas a pas. Des del menú lateral, seleccioneu l'opció Tècniques d'estalvi d'aigua. Automàticament es mostrarà la secció corresponent. En aquesta secció trobareu un calaix de cerca avançat que permet localitzar dades per parcel·les, sistemes de reg o tècniques aplicades. També veureu una llegenda amb les diferents tècniques disponibles identificades amb un codi específic. A la taula del parcel·lari de regadiu, cliqueu sobre la casella de l'opció corresponent per assignar la tècnica a una parcel·la. Torneu a clicar sobre la casella si voleu desassignar-la. Recordeu sempre prémer el botó verd Aplicar canvis per guardar les modificacions abans de sortir de la secció. Si voleu aplicar tècniques a múltiples parcel·les, feu clic al botó Assignació múltiple. Això obrirà una finestra emergent. Seleccioneu una tècnica d'estalvi d'aigua. Marqueu la casella sí si voleu assignar la tècnica o no si voleu desassignar-la. A continuació, feu clic al botó Afegir. Si heu comès un error, utilitzeu la icona del cubell de brossa per eliminar la tècnica de la llista. Indiqueu el conjunt de parcel·les afectades per les assignacions múltiples. Podeu seleccionar totes les parcel·les o especificar criteris com el cultiu, la varietat o el sistema de reg. Un cop completada la selecció, premeu el botó Confirmar per finalitzar el procés. I amb això, hem finalitzat el procés per introduir i mantenir les dades sobre les tècniques d'estalvi d'aigua implementades a l'explotació. Aquestes tècniques són clau per optimitzar el consum d'aigua i demostrar el compromís amb la sostenibilitat. Gràcies per seguir aquesta guia. Recordeu consultar les altres videoguies per continuar millorant en l'ús de la calculadora de sostenibilitat agrícola.